Fa 2 anys i mig es privatitzava l'explotació d'aigües Ter Llobregat per 50 anys. El 27 de desembre s'adjudicava. Al cap de 7 dies l'adjudicació es declarava anul·lada perquè s'havia fet de forma precipitada, opaca, maldestra. I aleshores els inversors brasilers i Acciona, en sentir-se en fals, els hi van demanar un compromís que serien compensats. Vostè, com Rajoy amb Florentino, van al Brasil i personalment els hi va entregar una carta. Que serien indemnitzats de forma més àmplia que el que estava previst. Ara s'inicia el procés per tirar enrere, que costarà milions d'euros al conjunt dels catalans. Jo vull que em convenci que no ens trobem davant del castor català. Socialització de les pèrdues, privatització dels guanys. I per això li demano, primer, transparència. Que faci pública la carta que va donar als inversors brasilers. Segona, bon govern. Que assumeixi responsabilitats i em digui quina ho assumeix. I tercera, democràcia. Com pensa desfer el fenomenal lío, tal com ho ha qualificat el Tribunal Suprem, per tornar a la gestió de l'aigua pública a mans públiques? L'òrgan independent d'obligada creació. Miri, senzill, transparència. Transparència és molt més que un mot, que una llei, és actitud. Transparència vol dir que es comprometi a fer pública la carta que va enviar als inversors brasilers. Transparència i bon govern seria, per exemple, que en Lluís Gavaldà no sortís de la presó en tercer grau al cap de 73 dies quan hauria estat condemnat per 18 mesos. Això també és transparència i bon govern. I això és el que li demanem, transparència amb un compromís en positiu. Bon govern assumint responsabilitats per una actuació maldestra. I democràcia fent que en aquest país es faci el que es fa en altres llocs. En altres llocs, per decidir si l'aigua té lideratge públic o privat, es fa una consulta, un referèndum. Això és el que li plantegem. I, per tant, que retorni la titularitat pública, el que és de tots, l'accés a l'aigua. No és tan difícil, president. L'únic que li estic demanant és que faci pública la carta. L'únic que li estic demanant és que expliqui quines són les compensacions. L'únic que li estic demanant és que no actuï com el govern Rajoy. Sí, socialització de les pèrdues i privatització dels guanys, com ha passat amb Tabasa i Túnels del Cadí, com passa amb el seu govern quan parla de col·laboració pública i privada.